Després de la victòria a casa en la primera jornada de Lliga de Tercera Catalana amb el Volei Sant Fruitós, el sènior femení de l'Associació Esportiva Carles Vallbona de Granollers va tornar a guanyar diumenge en la segona jornada davant del Volei La Palma. Les granollerines es van imposar per 3-16-2 i comencen la temporada regular de la millor manera possible, amb 2-2 i com a líders del grup B. Bueno, l'objectiu del sènior d'aquest any, que estem a tercera, és 100% pujar a segona, per tant, sumar tants punts com sigui possible en aquesta primera volta i després pues, tornar a començar. Jo crec que sí, que farem un bon paper. Tenim algunes jugadores que eren juvenils l'any passat de primera catalana i aquest any doncs, han vingut amb el sènior i jo crec que sí, que ens ajudaran molt a tirar endavant. La propera jornada les granollerines visitaran la pista del Volei Valls d'Andorra, un rival que ve de guanyar la pista de l'Igualada i que encara té un partit pendent amb el Terrassa de la primera jornada d'aquesta tercera catalana de Volei.